Bé, aquí tenim la placa microbit que li hem posat un programa que m'indique el valor de la lectura analògica en el pin número 0. Ara ens està donant, estan els cables que estan aquí a l'aire i ens està donant una lectura de 299, pràcticament 300. Anem a veure com va canviant el valor a mesura que la situació canvia a través de si hi ha algun conductor o no. Per exemple, ara ho poso dins del recipient, aquí no hi ha aigua, i segueixen donant 290 i algo, 290. Però si afegeixo aigua destilada, veurem que el valor canvia, perquè ara l'aigua, ara ens està donant 98, el valor ha baixat 91, vol dir que ara la resistència ara és més conductor que evidentment que abans en l'aire, però l'aigua, no és tota l'aigua, és igual. Aquesta aigua que he utilitzat és aigua destilada que té algunes impureses, però bueno, ara està donant un valor de 90, que ja no són els 290, ara 89, però si ho poso en l'altre recipient, ara ho trac i ho poso en aquest recipient i li poso aigua de l'aixeta, el valor ja no es quedarà en 90, ara esperem que pugi, ara són 299, 298 com ho teníem abans, però si afegeixo aigua de l'aixeta, el valor baixarà molt menys que 89. Ara veig, fins i tot aquí s'ha quedat a 1, perquè aquesta aigua conté sempre sals en dissolució i aquí està detectant un valor de conductivitat important. Aleshores, tenim que això ens pot servir com a sensor d'humitat. Aquí, si no hi ha aigua, ens està donant un valor de lectura de 290 i pico. Si tenim aigua destilada, ara porta un poc de sal d'abans, no donarà el mateix, ara surt 60 i pico. Donem una altra lectura d'aquí, de l'aigua destilada, 61. Una altra segona lectura, 60. Bueno, aquí té un valor menor que abans perquè hem arrossegat una miqueta de sal de l'aigua d'abans, de l'aigua aquesta que teníem de l'aixeta, aquí. I aleshores tenim en aigua conductora que aquí baixa moltíssim i això es pot servir com a sensor d'alarma. Aquí tenim que marca 1 i això pot servir com sensor de posant-li un condicional si el valor és menor de tant que s'activa una alarma, un so o algun motor i amb això tindríem el sensor amb microbit.